Gràcies per venir aquí, molt bona nit. Som Actiu 21 Amics que organitzem això, que som juntament amb Vitraris, som dues organitzacions de vidreres que ens dediquem a fer activitats de caire cultural per enriquir una mica a nivell de consciència, a nivell d'educació intel·lectual, el nostre poble o la comarca de la Selva, etc. Primer de tot, bé, us faig, com sempre, doncs que ja han vingut altres vegades a aquestes activitats. Jo soc l'hostessa, faig una mica, explico una mica què hi ha a la sala. A l'entrada els hi han donat ple de fulls. Tenen dues enquestes, una és de l'entitat, d'Actiu 21, en què ens serveix molt, fa poc que ho hem implementat i els agradaria molt que responguéssim a uns bolis que els aniran passant després de la conferència, o mitjans de la conferència o finals de la conferència, en què s'especifiquen quatre dades anònimes per poder després saber a quin públic ens dirigim i per poder millorar les nostres activitats, enfocar una mica els ponents que portem, etc. Per tant, els agrairíem molt que els poguessin respondre. I després una altra enquesta de Triodos Bank, que també els agrairia molt que responguessin, en què hi ha 3 preguntes, també del tipus que nosaltres utilitzem, l'actiu que utilitzem, per conèixer anònimament una mica la persona, i després, si volguessin rebre informació ja del banc, a sota ja tenen un espai per posar-hi les seves dades i sobretot firmin, perquè si no després no els hi poden contactar. Per tant, les dues enquestes, sisplau, els agrairíem que les emplenessin, i després 2 fulls informatius. En el nostre cas, els explico el d'Activa, Actiu 21, hi ha 2 cares. La primera s'explica una mica la biografia del nostre convidat d'avui, el senyor Joan Malé, i després a la cara de darrere se'ls explica el projecte, perquè a la nostra organització funcionen projectes, freelance projects, que diguem, que són projectes lliures, que tenen els seus equips, els seus recursos humans, etc. Doncs en aquest cas és personatges únics per escoltar, que fem venir ponents de diferents àmbits, en aquest cas més del bàndol econòmic o d'empresa, però també hem fet venir filòsofs, etc. Bé, dit això, no sé si m'han descobrit alguna cosa més. Sí, a l'entrada hi ha uns fulls en què si tenen boli o que els donin a l'entrada poden deixar el seu correu i poden rebre més informació de l'entitat. I després hi ha una caixeta molt maca, transparent, que si sobren cèntims o qualsevol cosa els hi diríem, perquè som una entitat sense ànim de lucre i bàsicament funcionem a partir d'això i poca cosa més. Per tant, moltes gràcies per assistir aquí. Ara ja no ens allarguem més, donem pas al nostre convidat d'avui, el senyor Joan Malé. Gràcies. Bona nit a tothom, gràcies per haver vingut, gràcies per haver-me convidat. Està molt fort o què? Per haver-me convidat a compartir amb vosaltres aquesta estona de reflexió i després, si no és molt tard, de col·loqui. Tinc per costum donar conferències, de fet no és la primera vegada que vinc a Vidreres, ja vaig venir, ara estava fent memòria, em sembla que fa 6 anys m'han convidat a fer una conferència aquí, o sigui que això que m'hagin convidat una altra vegada, dic, bueno, sempre està bé que et tornin a convidar. El ser banquer, que no bancari, la gent parla, no, jo no soc banquer, soc bancari, com si fos una cosa així. Jo reivindico l'orgull de ser banquer, en aquesta època, em diuen, ets un provocador, dic, després us explicaré per què. El ser banquer no puc evitar, quan vaig a fer conferències, que la gent em pregunta de dir, bueno, tu que ets banquer, Joan, tu quan creus que sortirem de la crisi? I somric, com si els banquers sapiguéssim alguna cosa d'aquestes. Però els dic, mira, en aquest moment no ens podem preocupar de quan sortirem de la crisi. Jo crec que ara és important fer-se 3 preguntes. I ho hauríem de fer tots, i és el que us convido en aquesta conferència d'avui a reflexionar. Primera, per què hem arribat en aquesta crisi que estem vivint? Jo crec que, però, arribar a fons de la pregunta, no quedar-nos amb la resposta. Però un moment, aquesta llum, podríem apagar-la també als ulls? És que entre el micro aquest i això em sembla com la Madonna a punt de cantar i fa una sensació estranya. Bueno, em segueix venint, és igual. És el foc aquest que hi ha aquí al mig, si es pogués apagar us ho agrairia. És el projector, però com que no posarem PowerPoints ni res, doncs bueno. Doncs l'important és saber, però entrar a fons, no? Per què hem arribat en aquesta crisi? Segona pregunta, com hauríem de sortir de la crisi? No quan, sinó com
i què podríem fer cadascú de nosaltres per ajudar a sortir de la crisi. Jo crec que són les 3 preguntes importants. Si entenem el per què i veiem com hauríem de sortir i estem disposats a fer coses, doncs ens sortirem més aviat o més tard. En quant a la primera pregunta, a mi m'agrada portar-ho, o pregunta per què estem en crisi, portar-ho fins a l'últim extrem, perquè com ja s'ha dit moltes vegades, no és una crisi només econòmica, una crisi social, una crisi mediambiental preocupant, jo diria inclús una crisi de valors i de sentit de la pròpia vida, i hauríem de veure per què hem arribat a això. També ens hauríem de preguntar, una societat que arriba en aquesta situació de crisi, com hem estat educant a la gent en les últimes dècades. Perquè una societat